Fiscal suposa que Bartomeu Cursac, Tolo Cursac, quedi en llibertat. En una vista celebrada avui a l'Audiència, a porta tancada, l'advocat de l'empresari ha demanat que s'aixequi el secret que pesa sobre el sumari del cas Cursac i que, en cas contrari, el seu client quedi en llibertat. El fiscal Subiran s'ha mostrat en desacord amb aquestes dues peticions. Fa uns dies, la defensa de Cursac ja va recórrer les pròrrogues del secret sumarial dictades pel jutge Penalba. L'empresari està en presó preventiva des de fa 3 mesos.